Integrar. Voy a dar el premio al público, que es muy importante porque el público sois muy importantes. Muchas gracias. El premiat és... Un moment. És una mica d'allò, Una mica de... Emoció. Tu portes ulleres? Necessites ulleres? No, ell hi veu. Va. I el premiat és... Ara veu. La fada bondadosa de Marc Rovira Gandín. ¿Qué? ¡Vámonos! ¡Vinga, amb tota la família! ¡4! ¡Carajo! ¡Vinga, vamos! ¡Por la puerta! Bé, d'entrada, gràcies per aquest premi, o sigui, dir el que diuen sempre, no ens ho esperàvem i tal, però realment és així, o sigui, és una cosa que hem fet amb molta il·lusió entre 4 persones, Jordi, l'Àngela i la Sara. Aquest era el càmera, no? Pregunto. Càmera era jo, vull dir, de càmera, director, editor, guionista, vull dir, ells 3 eren els actors. I bé, moltíssimes gràcies. Si em permeteu, o sigui, ells poden parlar també? Sí, home, i tant, aquí, vamos, tenim tot el temps del món. Mira,